El gener de 1901, Francesc Pi i Margall demanava al segle XX que naixia entre el brugit dels combats que en el futur el sostingués només per la llibertat dels pobles oprimits, per la redempció de tota mena d'esclaus, per la igualtat de tots els homes, mai en favor de la servitud ni de la tirania. No va ser pas així. Estem en aquests dies recordant, que em sembla una expressió més adequada que commemorant, l'inici amb la Primera Guerra Mundial de tot un segle de guerres que han vist produir-se més morts violentes, massacres i persecucions que en tota la resta de la història humana, que és una cosa que ens hauria de fer reflexionar sobre la mitologia del progrés. Què han significat en termes de vides humanes les dues grans guerres del segle? Resulta difícil establir les xifres, sobretot perquè cada vegada ha estat més gran la part de les víctimes civils de les guerres, a les quals es presta molta menys atenció que les baixes militars, que són força més fàcils de comptar. Al cap i a la fi, per dir-ho així, quan es va en una guerra s'hi va havent estat apuntat en una llista. Matthew White, considerat com un especialista en aquesta matèria, calcula 15 milions de morts per la Primera Guerra Mundial, 8,5 de soldats, 6,5 de civils, i 66 milions, 20 de soldats i 46 de civils per a la segona, incloent-hi els de la Guerra d'Àsia, l'Holocaust, el Gulag, etc. Hi ha motius de dubte en aquestes darreres xifres, començant pel fet que en el cas de la Guerra d'Àsia és impossible avaluar els efectes de la neteja ètnica japonesa al continent, on es diu que han pogut fer de 20 a 30 milions de morts, majoritàriament d'ètnia xinesa. Està clar que, haver de partir d'estimacions que comporten diferències de 10 milions més o menys de víctimes, il·lustra sobre l'inexactitud o sobre la imprecisió d'aquestes xifres. Una mostra de les dificultats per comptar les víctimes la tenim en el cas de la guerra d'Iraq, on en teoria podem disposar de tota la informació necessària. A finals de 2010, una organització dedicada a comptar els morts d'iraquians com a conseqüència de la guerra i de l'immediata postguerra reconeixia un màxim de 100.000 morts. Després n'ha pujat uns quants més, però sense anar massa lluny. Però un equip mèdic de la Universitat Nord-Americana Johns Hopkins, en col·laboració amb una universitat de Bagdad, van utilitzar un mètode que es basa en interrogar una àmplia mostra de famílies per saber quanta gent s'ha perdut i calculava que les morts violentes que hi havia hagut entre 2003 i 2006 eren unes 600.000. L'estimació va produir rèpliques indignades, però en 2008 una empresa britànica dedicada a fer enquestes sense cap connotació política elevava la xifra a més d'un milió. Aquestes eren estimacions políticament incorrectes, de manera que les xifres que s'acostumen a acceptar no solen anar gaire més enllà dels 100.000, que és un problema que es presenta quan et trobes amb qüestions com el fet que hi hagués a l'Iraq unes 750.000 vídues. Doncs bé, si en un cas en què les verificacions són possibles hem arribat amb una divergència de 100.000 a més d'un milió, quina fiabilitat podem tenir amb les xifres avançades per altres casos en què no és possible disposar de tanta informació? L'altre problema per estudiar el que ha passat en aquest segle de guerres vindria a ser, paradoxalment, el de decidir què és una guerra. En aquests moments hi ha un debat que va iniciar-se quan en 2012 l'Economic History Review publicava un documentat estudi de Mark Harrison i Nicholas Wolf on sostenien que les guerres són cada vegada més freqüents. La freqüència dels conflictes bilaterals militaritzats entre estats independents ha crescut gradualment en els 131 anys, de 1870 a 2001, concloien. Aquest estudi ha donat lloc a una rèplica, publicada al darrer número de la mateixa revista, criticant els resultats de Harrison i Wolf sobre la base de discutir què és i què no és una guerra entre estats, en el que acaba sent una mena de disputa sobre definicions. A mi em sembla, francament, que si ens obstinem a reduir el concepte de guerra als conflictes bilaterals militaritzats entre estats independents, estarem deixant de banda les causes per les quals han mort des de 1945 ençà milions de seres humans. Tornaré a aquesta qüestió. Parlem breument de la Primera Guerra Mundial, una guerra sobre la qual es calculava que hi havia, abans de començar
La febre del centenari, una bibliografia d'unes 25.000 entrades, que augmentaran en més milers durant aquests anys. Els darrers estudis sobre la guerra publicats abans del centenari remarcaven sobretot la inutilitat, la bestiesa d'aquest conflicte. El presentaven com una mena de joc d'equívocs que s'hauria pogut detallar en qualsevol moment. Ara, per contra, el debat sobretot es centra en l'origen i la naturalesa del conflicte. És el tema que sembla inspirar la major part dels llibres apareguts amb motiu del centenari, incloent els millors com els de Hastings, Christopher Clark o Margaret Macmillan, obsessionats per explicar com va començar la guerra, però defugint plantejar-se per què va començar, amb l'argument que això implica plantejar el tema de la culpabilitat. La majoria dels llibres que veig i d'altres que van sortint són tots llibres sobre els començaments de la guerra. Les aportacions que Fritz Fischer i la seva escola van fer als anys 60, plantejant la qüestió dels objectius de guerra d'Alemanya, s'han oblidat i s'han deixat de banda qüestions com la rivalitat pel domini del món colonial. S'oblida més una qüestió important. Bona part de les raons ocultes de la guerra apareixen més clarament en els seus moments finals, quan tota la retòrica patriòtica del principi ha perdut ja l'efectivitat. Ho podem veure, per exemple, en la forma en què els caps de l'exèrcit alemany van fer abdicar el Kaiser i van organitzar la rendició, que demostra que, si anem cap endarrere, potser tampoc fos del Kaiser la decisió d'iniciar aquesta guerra. O ens oblidem de l'estudi dels tractats de pau, que revela moltes coses sobre els conflictes subjacents. Us estalviaré el relat tòpic dels errors militars que van dur a que es sacrifiquessin milions de vides d'homes joves com a conseqüència de la incompetència d'uns militars que no entenien que la guerra ja no es feia amb cavalcades de cavalleria, sinó amb ametralladores, avions i tancs, perquè encara van ser més importants i de més greus conseqüències a llarg termini altres dos errors que van cometre els vencedors a l'hora de pactar la pau. El primer va ser la forma en què es va realitzar el procés de creació de nous estats com a conseqüència de la idea d'aplicar models d'estat-nació com els de l'Europa Occidental, fruit de segles d'evolució i de no poca violència. Aplicar això a una mena de comunitats plurinacionals com eren la majoria de les de l'Europa de l'Est i dels Balcans. Això es feia començant pel traçat d'unes fronteres. Traçar unes fronteres que no tenien cap base racional per establir-se significava, Keynes ens ha recordat, per exemple, com va veure els polítics que decidien a París aquestes coses posats de quatre potes sobre mapes de territoris dels quals no havien sentit parlar mai, prenent decisions sobre pobles dels que no sabien res. Traçar unes fronteres significa prendre una decisió sobre la composició ètnica de l'Estat que estàs creant, cedint el govern a una ètnia majoritària a la qual s'encomanava la funció d'integrar les minories ètniques en el seu projecte de país. Això ha dut a prop de 100 anys de matances i de neteges ètniques, que és la forma més habitual d'aconseguir crear estats-nació homogenis sobre una base que podia i devia haver servit per constituir estats plurinacionals on els diversos grups convisquessin en pau. Es pensava que es podia resoldre la qüestió recomanant als nous governs que concedissin una àmplia autonomia a les minories i que respectessin les seves llengües, les seves cultures i la seva religió. Aquests, naturalment, ho concedien sobre el paper, però mai no ho van respectar en la pràctica. Aquest és, per exemple, el cas del conjunt dels pobles que van ser lliurats a l'hegemonia dels serbis en constituir el que inicialment es va anomenar Regne dels Serbis, Croats i Eslovens, que després es convertiria en Iugoslàvia i que començava des de l'inici, com es veu, oblidant els bosnians, els macedonis o els kosovars, que també eren integrats a dintre. Al cap de poc temps d'unificar-se, els croats i els eslovens, dels altres ja no en parlo, descobririen que tenien més llibertat quan estaven inclosos en l'imperi austro-hongarès que ara que eren independents. I no caldrà que recordi les moltes morts que aquesta construcció estatal errada ha seguit causant fins avui. I no és segur que això s'hagi, que aquest problema s'hagi acabat. Els projectes d'homogeneïtzació ètnica van dur a grans tragèdies com aquesta Iugoslàvia o com els que van conduir a la guerra entre Grècia i Turquia, que va acabar amb 400.000 morts i amb l'expulsió d'uns 400.000 turcs de terres gregues i d'un milió de grecs de les de Turquia.
però la major part dels conflictes han estat problemes menors que han passat desapercebuts, encara que hagin causat en conjunt moltes víctimes ignorades. Kate Brown ens ha explicat la història d'una zona de frontera entre Rússia i Polònia, on cap a 1925 convivien polonesos, alemanys, jueus, ucraïnesos i russos. En els 30 anys següents es van esforçar en homogeneïtzar-los, primer, successivament, la Unió Soviètica, l'Alemanya nazi, els nacionalistes polonesos i els nacionalistes ucraïnesos, amb el resultat d'acabar destruint la comunitat original. El problema és que això no són guerres entre estats i, per tant, haurien de caure fora de l'estudi de les guerres. Realment, una conseqüència potser encara més greu de la guerra va ser que destruís el vell equilibri social. La pròpia monstruositat del conflicte, en què es van sacrificar milions de vides humanes amb la més absoluta indiferència i amb uns objectius poc clars, va fer que els soldats fossin conscients de la insensatesa del joc social que havien acceptat. Keynes sostenia, per altra banda, que el creixement econòmic s'havia basat fins aleshores en unes convencions que acceptaven el dret dels capitalistes a fer-se amb una part majoritària dels guanys com una condició per al progrés de tots. Però la guerra havia posat en evidència la falsedat d'aquest mite i deia Keynes, és possible que les classes treballadores no vulguin seguir més en aquesta renunciació. Els vencedors van ser incapaços d'entendre la necessitat de fer grans reformes i la conseqüència va ser, per una banda, el caos econòmic que va dur a la gran crisi dels anys 30 i, per altra, l'aparició de moments de moviments de protesta social inspirats pel model de la Unió Soviètica contra els quals es van organitzar formes autoritàries de govern com el feixisme i el nazisme. Tot plegat, caos econòmic i crisi social, van estar entre els factors que van portar l'inici de la Segona Guerra Mundial, que Hobson considerava com la segona part d'una sola guerra de 30 anys entre 1914 i 1945, sense oblidar que en l'intermedi hi ha hagut episodis com el de la Guerra Salvatge d'Etiòpia, amb ús de gasos asfixiants i potser 750.000 morts, o el de la Guerra Civil Espanyola, que va permetre assajar tàctiques que s'utilitzarien uns anys més tard a la Segona Guerra Mundial, com la del bombardeig de les poblacions civils, com a eina per engendrar terror. Una tàctica que conec personalment per l'experiència viscuda a Barcelona el 1938. De la Segona Guerra Mundial tenim, com he dit, una estimació de 66 milions de morts, amb un terç de morts en combat i dos terços de víctimes civils. Però no ens recordem generalment d'afegir-hi els 2 milions d'alemanys morts en la gran operació de neteja ètnica que un cop acabada la guerra es va realitzar contra ells, a Polònia i Txecoslovàquia, sobretot com a conseqüència de l'article 13 dels acords de Potsdam que autoritzava l'expulsió en massa de les poblacions d'origen alemany sense importar que hagués estat establert en aquells territoris molts anys abans del conflicte. A la vegada, haurien de sumar-li les moltes víctimes de la terrible fam dels primers temps de la postguerra, quan la combinació d'una sequera que va arruïnar les collites de 1946 en bona part del món i del fred hivern de 1946 a 1947 va dur que la fam s'estengués per tota Europa, per l'Unió Soviètica, Corea, Xina, Índia o Indonèsia, afegint uns milions de morts més als del conflicte. En acabar la Segona Guerra Mundial, semblava estar-se preparant la tercera, adreçada ara contra la Unió Soviètica. En la primavera de 1945, abans de la rendició del Reich, Churchill manava al mariscal Montgomery que guardés les armes preses als alemanys per si calia usar-les contra els soviètics i va encarregar els primers plans per una possible acció contra Rússia en el que s'anomenava Operació Impensable. Als Estats Units també, el Joint Chief of Staff, l'Estat Major Conjunt, va decidir en abril de 1946 preparar un pla de guerra que començaria amb la destrucció amb bombarders que sortirien dels aeròdroms d'Egipte, que en aquells moments estaven en mans dels britànics, del cor industrial de la URSS, a l'oest dels Urals i al nord del mar Caspi i del mar Negre, cercant sobretot el petroli d'aquella zona. Podien usar per aquesta operació els plans de bombardeig nazis basats en un immens arxiu
de fotografies de reconeixement aeri, una part dels quals es trobaven al refugi de muntanya de Hitler a Berchtesgaden. El 1949, l'operació Dropshot projectava destruir un centenar de ciutats soviètiques amb 300 bombes atòmiques. Però aquesta Tercera Guerra Mundial, que hauria estat la continuació de la Primera i de la Segona, no es va declarar. Encara que es va estar a punt de fer-ho en diverses ocasions, un informe publicat recentment revela que hi va haver 13 ocasions. Molt bé. Anirem una mica més lent per la salut dels pobres traductors. Aquesta Tercera Guerra Mundial va estar a punt de començar. Hi ha un informe recent que explica que hi va haver 13 ocasions, des de la crisi dels míssils cubans de 1962 fins a 1995, ja amb Yeltsin al poder de la nova Rússia, en què es va estar a punt d'iniciar un atac nuclear per error. La major part d'aquestes històries són dramàtiques, com la de l'operador soviètic que estava vigilant si hi havia un atac occidental per donar l'avís que havia de servir per llançar el contractat i que va decidir esperar-se per comprovar si era cert l'atac que assenyalava el seu ordenador. Però hi ha també algunes de ridícules. Tant Jimmy Carter com François Mitterrand es van deixar oblidats els codis d'inici d'un atac nuclear als pantalons, que en el cas de Carter van anar a parar a la tintoreria. No hi va haver Tercera Guerra Mundial, sinó que va ser reemplaçada per una nova i formidable invenció, la de la Guerra Freda, que s'acostuma a dir que es va acabar el 21 de novembre de 1990, quan un mes després d'haver-se signat a Versalles el Tractat de Pau d'Alemanya amb les quatre potències ocupants, els Estats Units, la Unió Soviètica i altres 30 països, van signar la Carta de París per una nova Europa, que anunciava que l'era de la divisió i confrontació d'Europa s'ha acabat, que no costa gaire de veure que era mentida, però la confrontació i la Guerra Freda segueixen encara avui. Hi ha alguns altres aspectes de continuïtat insòlita, com els que han dut Dinah Reisor a escriure. En molts sentits, la Guerra Freda no va acabar mai. El Pentàgon va continuar fent construir tancs, avions i vaixells que estaven pensats per impedir que els soviètics envaïssin l'Europa occidental. Mentre feien la guerra a l'Iraq, els militars nord-americans seguien invertint milers de milions en projectes de supercanons, submarins i avions que no tenien cap utilitat ni en aquella guerra ni amb la d'Afganistan. Però aquesta és una altra història de la qual no m'ocuparé. La Guerra Freda omple 50 anys dels nostres llibres d'història. Una guerra sense combats entre els dos contrincants principals, una mena de pau armada, etc. El problema és que en la Guerra Freda es pot dir que gairebé tot és mentida. No és veritat que els russos volguessin conquerir el món, ni ho és que els nord-americans s'ho creguessin i volguessin defensar el món lliure, bona part del qual no era gaire lliure, d'una amenaça que ells sabien que no existia. I el que és més, tampoc els nord-americans es proposaven guanyar aquella falsa guerra, com els russos, que van ser les primeres víctimes de l'engany, havien arribat a creure, cosa que va ser responsable que gastessin en armament els recursos que haurien hagut de servir per millorar els nivells de vida dels seus ciutadans. Eisenhower havia dit, en privat naturalment, el pitjor que ens podria passar si hi hagués una guerra seria guanyar-la. Què en faríem de la Unió Soviètica? Anys més tard, en 1983, les maniobres aliades Able Archer 83, que incloïen una simulació d'atac nuclear contra la Unió Soviètica, van despertar la malfiança dels russos, que pensaven que els occidentals volien aprofitar l'ocasió per atacar-los de veritat, i es van preparar per replicar, una situació que va produir una sensació de pànic, sobretot a Gran Bretanya, que hauria estat, lògicament, el primer objectiu dels soviètics en un atac nuclear, en què la British Medical Association calculava que podien morir d'entrada 13 milions de britànics. De fet, sabem avui que van preparar fins i tot el discurs
en què la reina havia d'anunciar el començament de la Tercera Guerra Mundial. Resulta que els governants occidentals, que estaven acostumats a usar la retòrica de la gran confrontació, els missatges destinats al públic, no se'ls havia acudit que els russos s'ho poguessin prendre seriosament. Ho podem veure en el cas de Ronald Reagan, que era president el 1983, i que va escriure al seu diari personal que tot era culpa de la por paranoica que tenien els russos. Llegeixo literalment d'aquest diari. Sense ser tous amb ells, hauríem de dir-los que ningú no té aquí la intenció d'atacar-los. Què dimoni tenen que algú pogués desitjar? Un dubte que repetiria 6 mesos més tard, pel març de 1984, quan l'idea Arthur Harman, l'ambaixador nord-americà a la Unió Soviètica. Pensa vostè que els russos ens temen realment o és que tota aquesta xerrameca no és més que part de la seva propaganda? Molta gent s'ho va seguir creient, això de la Guerra Freda. Andrew Vasevich, que va deixar l'exèrcit nord-americà els primers anys 90 amb el grau de coronel, ha escrit que ell es va adonar que bona part del que li havien dit era mentida el dia en què va poder passar a l'altra banda del mur de Berlín, a l'Alemanya Oriental, i va veure amb els seus ulls que era realment l'enemic contra el qual havia estat lluitant en els 23 anys anteriors de soldat professional. Per qui va tenir la visió més justa de la cosa va ser l'australià John Pilger, que es va donar d'entrada de les trampes que demostraven la falsedat del conflicte, com el fet que els nord-americans no estiguessin disposats a complicar-se per ajudar els hongaresos revoltats el 1956. De fet, no solament és així, sinó que es van encarregar d'avisar els russos que estiguessin tranquils, que no pensaven fer res. O el fet que els russos inicialment no tinguessin ni el menor interès d'ajudar els vietnamites. Pilger va anar encara més enllà, en sostenir que va ser el tercer món on van fer realment la Guerra Freda les potències occidentals, no contra els russos, sinó contra gent prescindible de pell fosca o negra, sovint en llocs d'una gran pobresa. Va ser no tant una guerra entre est i oest com entre nord i sud, entre rics i pobres, entre grans i petits. Certament, com més petit fos l'adversari, més gran semblava que era l'amenaça, perquè el triomf dels dèbils podia convertir-se en un exemple que podia esdevenir contagiós. L'amenaça d'un bon exemple, com va dir una vegada Oxfam, de manera que els dèbils eren els enemics i encara ho són. Acabo aquí la cita de Pilger. Això planteja un tema molt seriós que hauríem d'analitzar amb una altra òptica. És el que jo anomenaria la Gran Guerra de Recuperació Colonial. Voldria recordar que la Segona Guerra Mundial es va fer per part dels aliats amb una retòrica alliberadora que va tenir la seva primera expressió en la Carta de l'Atlàntic, signada pels Estats Units i Gran Bretanya el 14 d'agost de 1941, l'article 3 de la qual proclamava el dret de tots els pobles a elegir la forma de govern sota la qual volen viure. Un article, em penso, que valdria la pena d'anar repetint i citant perquè se sàpigui en què es basa en teoria aquest món en què encara vivim. Per bé que Churchill, que es va limitar a seguir el corrent del que plantejava Roosevelt, es van manifestar així en privat també, escèptic respecte de l'utilitat del sufragi universal per als hotentots. La fundació de l'ONU va augmentar les esperances sobre la fi de la colonització, però les potències imperials que sortien de la guerra arruïnades no estaven disposades a renunciar a la seva explotació. No se'n van sortir en el cas de les colònies asiàtiques, però ho van aconseguir amb les africanes amb una nova actitud paternalista que justificava amb la idea de que havien d'ajudar aquests pobles a madurar per la independència. A Gran Bretanya, per exemple, el Partit Laborista, que tenia un passat d'antiimperialisme militant, s'havia reconvertit ara i, a banda de confiar en els beneficis d'una nova explotació de les colònies tropicals, que va resultar un fracàs, ho justificava amb l'argument que promovent el desenvolupament econòmic sota la tutela de la metròpoli s'afavoriria l'aparició de líders africans democràtics. Els Estats Units, per la seva banda, que sostenien en públic una actitud antiimperialista, es malfiaven dels pobles que volien independitzar-se. Darrere la seva actitud hi havia
un element racista que segueixen mantenint avui i el temor de que aquesta gent incivilitzada caurien inevitablement en mans dels rojos. És aquesta idea de que no estan preparats per la democràcia. Això es va estar usant llargament amb ajuts, per exemple, doncs, el portuguès Salazar estava d'acord i els deia no, aquests pobles llatins no estan preparats per la democràcia. Els d'Amèrica del Sud tampoc estan preparats per la democràcia. De manera que més val que segueixin vivint sota dictadures, que els mantinguin a ratlla i els vagin educant. Deixeu-me afegir, doncs, que aquesta mena de racisme el compartia d'alguna manera Stalin, que no creia que els habitants de Xina estiguessin qualificats per arribar al socialisme i no tenia ni el menor interès pel que passava a Vietnam. Tornem però als Estats Units. En una conversa mantinguda en 1958 amb el ministre d'Afers Exteriors de Bèlgica, el secretari d'Estat nord-americà John Foster Dulles, l'home que tenia gairebé més poder real que Eisenhower, manifestava que el procés d'accés a la independència dels colonitzats havia de ser lent, amb aquest argument. En l'actualitat, molts dels nous països independents que no estaven bàsicament preparats per la seva independència s'han convertit en objectius del comunisme internacional i això ha conduït amb freqüència a dictadures del proletariat. Afirmació de l'Iran, perquè en 1958 no hi havia dictadura del proletariat ni a la Unió Soviètica. El doble afany de seguir beneficiant-se dels recursos que produïen aquests països i de controlar-los políticament, que era una condició per mantenir la seva explotació, va dur a tota una seqüència d'intervencions directes i indirectes amb l'afegit d'assassinat de líders incòmodes que venen a compondre aquesta gran guerra de recuperació colonial que els nostres llibres d'història desconeixen, relegant les seves diverses parts a capítols marginals de la Guerra Freda. Un dels capítols més dramàtics i més reveladors d'aquesta guerra va ser la destrucció del Congo, que va començar amb l'assassinat de Patrice Lumumba per ordre d'Eisenhower. L'assassinat de Lumumba no té res a veure amb la Guerra Freda. De fet, Lumumba havia anat als Estats Units per demanar ajut per mantenir la República del Congo independent i unificada. Però Eisenhower va marxar de Washington per no haver ni tan sols de veure'l i se li va negar qualsevol ajuda. El motiu inicial del refús d'Eisenhower era l'actitud independent que Lumumba havia mostrat davant del rei Balduí en el moment de la independència. El president, s'escriu, estava especialment alarmat per les denúncies que Lumumba feia d'Occident i de la seva opressiva herència a l'Àfrica. El resultat va ser l'establiment al país d'un dels règims més corromputs del segle XX, el de Mobutu, que va governar 32 anys protegit i finançat pels Estats Units i per França. El Congo era important per Occident i segueix sent-ho pels seus minerals i pels negocis que les empreses occidentals que els exploten sovint sense pagar pràcticament res per ells. La conseqüència final de tot plegat va ser aquesta gran guerra d'Àfrica Central que Gerard Prinier ha qualificat com la Guerra Mundial Africana, que va començar a Ruanda en 1994 i va seguir fins a novembre de 2013. 20 anys de combats amb un resultat que sembla que passa dels 5 milions de morts. Una guerra mundial pels interessos que hi jugaven, que no va ser mai una guerra d'estat a estat. En aquesta guerra de recuperació colonial hi ha històries d'abús i de misèria de tota mena, com la de Kènia, on els vençuts van ser torturats en camps de concentració, sotmesos a una mena de procés de desintoxicació racista dirigit per un etnopsiquiatre. I basta per veure que s'hagués pogut crear una disciplina com l'etnopsiquiatria per entendre el profund racisme que hi havia al darrere de tot plegat. Però en molts casos les batalles d'aquesta guerra són poc espectaculars. La majoria van sorgir de la necessitat d'establir al front d'aquests països governants corruptes que depenguessin de la tolerància i de l'ajut potencial d'Occident contra els seus enemics. A l'Àfrica Negra, els tirans profrancesos sabien, i ho saben encara avui, que la vella metròpoli està sempre a punt per enviar-hi paracaigudistes o, si la cosa és més seriosa, soldats, com a Mali o a la República Centroafricana. Això sí,
Els medis de comunicació de casa nostra ens expliquen, com van fer en el cas de Costa d'Ivori el 2011, que el que estava succeint era una revolució contra un president tirànic amb l'objectiu d'instal·lar-ne un altre que respectaria els drets humans. Mentida. La guerra tenia un complet rerefons ètnic, però el que importava sobretot als governs occidentals que sostenien la revolta era assegurar que la producció de cacau, que es fa encara avui utilitzant el treball de nens esclaus, es mantingués sense canvis al benefici d'empreses com Nestlé i Cargill, que ens proveeixen de xocolata. Entre aquestes guerres neocolonials, n'hi ha hagut unes poques d'intervenció directa, com la de Vietnam, que va deixar més de 4 milions de morts, natius sobretot, incloent els de Cambodja i Laos, mentre que la majoria han estat indirectes, com la gran matança d'Indonèsia, amb almenys mig milió de morts, o casos com el de Bangladesh, una matança que avui sabem, gràcies al llibre publicat recentment per Gary Bass, que Nixon i Kissinger van facilitar que tirés endavant, deixant que els pakistanesos usessin les armes que els havien proporcionat per defensar-se dels indis en una de les massacres més terribles del segle XX, que haurien fet, segons White, 1,5 milió de morts. Seguir mantenint tots aquests i altres episodis semblants com a part de la Guerra Freda no té cap sentit. Els soviètics no tenien res a veure amb el que passava al Congo o a Bangladesh, ni a l'Iraq, on es va intervenir pel petroli. Treure d'aquesta falsa contextualització els conflictes i situar-los a la seva pròpia perspectiva ens duria a entendre millor aquesta tercera guerra mundial, no gens freda, que encara està en actiu i que ha causat segurament més morts en el seu conjunt que la Segona Guerra Mundial, i potser que la Primera i la Segona juntes. Necessitem recompondre la forma en què considerem aquesta part de la història. Necessitem desprendre'ns d'aquesta visió racista que infecta bona part de les nostres consideracions sobre el passat i el present. Recordeu, per exemple, aquell famós article que Keynes va escriure en 1930, Les possibilitats econòmiques dels nostres nets, on preveia que el nivell de vida de les nacions progressives serà dins d'un segle entre 4 i 8 vegades més alt que l'actual. El que no estava clar és si Keynes s'adonava que perquè les nacions progressives aconseguissin aquest nivell de millora, calia que les menys progressives o les que no eren encara ni nacions seguissin produint béns per les progressives als mateixos costos de sous de misèria i de treball forçat, perquè potser convingui recordar que les colònies franceses d'Àfrica, per exemple, el treball forçat no va ser abolit fins a 1946 i ho va ser naturalment per les protestes dels natius. Avui les formes estan canviant. Només França segueix practicant intervencions directes com a Mali o la República Centroafricana. Els nord-americans han après dels seus fracassos a Vietnam o Afganistan, on els costos de la guerra s'hi han afegit al problema del retorn dels soldats. En 2010 hi havia als Estats Units 76.000 veterans sense casa, vivint al carrer, en una situació, el traumatisme de la qual descriu perfectament una dada. El nombre de veterans de les guerres d'Iraq i Afganistan que s'han suïcidat després del seu retorn és ja superior al dels soldats morts en combat a les dues guerres. El nou sistema, el que Nick Tews anomena el nou model de la guerra expedicionària, es basa en el principi que la guerra la facin altres, amb assessorament i ajuda de personal nord-americà i d'equipament, naturalment. En aquests moments, la guerra neocolonial a l'Àfrica la dirigeix una organització militar, AFRICOM, que té en teoria una sola base militar al continent, la de Camp Le Monnier a Djibouti, on té uns 2.000 homes i una de les majors instal·lacions de drons, una base, per cert, de la qual acaba de renovar per 10 anys el lloguer, que és una de les principals fonts d'ingressos d'una de les pitjors dictadures d'Àfrica, per això, com és la de Djibouti. Per això no és problema. Des d'aquest punt treballa en llocs operatius molt diversos. Entraran forces de 13 països de l'oest africà. En l'actualitat, diuen les darreres informacions, realitza missions diàries a tot el continent, conduint operacions amb forces militars locals, per a les quals construeix campaments, casernes i refugis de seguretat. Han participat en diverses guerres, han enviat forces especials
a països com Somàlia o Sudan del Sud. Han realitzat intervencions aèries o missions d'abducció. Per exemple, en zones de conflicte com Mali o la República Centreafricana, els americans, que col·laboren amb França, transporten els seus avions forces de pau de Ruanda o Burundi sense agregar-hi ni un sol soldat propi. Els donen les informacions que els proporcionen els seus drons o proveeixen l'aviació francesa de combustible des de les seves bases a Espanya. Com que la Guerra Freda no pot seguir servint de disfressa d'aquesta guerra neocolonial, el gran enemic legitimador és ara el terror islàmic. Potser fora hora de recordar que el terror islàmic no existia abans de 1945, que el van practicar els nord-americans al Líban, com ho va reconèixer Carter, i que es va desenvolupar i consolidar els campaments que la CIA havia organitzat a Afganistan, on s'entrenaven grups de guerrillers finançats a mitges pel govern nord-americà i pel de l'Aràbia Saudita. Va ser el conseller de Carter, Zbigniew Brzezinski, qui el 2 de febrer de 1979 va enviar un informe al president dient-li que convenia cercar el suport dels grups islamistes del proper Orient que podien convertir-se en una potent força política de canvi. El 17 de desembre de 1979, una setmana abans que els russos enviessin tropes en suport de la República Laica establerta a Kabul, es va acordar que la CIA proporcionés armes i logístiques als futurs talibans. Es van entrenar milers de terroristes en campaments mantinguts per la CIA a Afganistan i el director d'aquesta organització, William Casey, un multimilionari catòlic de missa diària, es va entusiasmar amb la perspectiva d'una aliança de l'Església Catòlica i l'Islam contra el comunisme ateu. Va enviar per això milers d'exemplars del Coran en llengua uzbeka i va patrocinar l'ús de cotxes bombes contra la universitat i els medis de comunicació laics de Kabul. Va ser en aquest medi que Osama Bin Laden va començar a crear una organització terrorista islàmica d'abast universal. El que s'està organitzant en aquests moments torna a ser en realitat una gran guerra dels rics contra els pobres, però d'un caràcter nou i diferent. Del que es tracta ara és de barrar-los l'accés a un món desenvolupat que no els necessita ja com a força de treball, com quan els usava com a esclaus per produir tabac, sucre, cafè i cotó a les plantacions del Carib o de Nord-Amèrica. Hi ha una dada reveladora que ha publicat recentment McTaibbi. El nombre d'homes de raça negra que hi ha avui a les presons nord-americanes supera els dels esclaus que hi va haver al país en els moments d'auge de l'esclavitud. Ara els cal defensar-se de l'arribada de nous immigrants, pel que fa als nord-americans, en especial hispànics, que no oblideu que és una categoria racial que es té en tots els recomptes, es parla doncs de blancs, negres, hispànics i asiàtics, una raça a part. Els mètodes que abans s'utilitzaven per vigilar els submarins soviètics es fan servir ara per controlar els petits vaixells de pesca que carreguen també immigrants indocumentats. El sistema es complementa més amb acords amb els països d'Amèrica Central per tal que els ajudin a aturar el flux dels immigrants retenint-los a les presons o en camps d'internament amb suport financer nord-americà. La batalla més important, però, és la que es desenvolupa als Estats Units mateix, d'on el president Obama ha expulsat ja 2 milions d'immigrants. En el cas d'Europa, la frontera que la defensa del sud no és tant el mar, que resulta molt permeable, sinó que es basava en acords amb els governs del nord d'Àfrica per aconseguir que fossin ells els que aturessin l'arribada dels immigrants de l'Àfrica Negra a canvi d'un pagament adequat. Aquest sistema ha estat funcionant amb una certa eficàcia fins a uns anys, però ha començat a fallar, com ho posen en evidència les arribades en massa a Lampedusa o a Melilla. El problema és que contra les velles estimacions que preveien que la natalitat minvaria a l'Àfrica Negra, els nous càlculs de les Nacions Unides apunten a que augmentarà molt més del que s'havia previst. La població d'Àfrica en el seu conjunt passarà el transcurs d'aquest segle dels 1.000 milions actuals a 3.600 milions. La població de Malawi, per posar un exemple, es calcula que passarà de 15 a 129 milions. Qualsevol previsió de futur ha de tenir en compte que aquests veïns nostres,
que ja ens estan trucant a les portes, tindran molts més motius per fer-ho, així que se'ls acabin els aliments i els escassegi l'aigua que s'està utilitzant en l'actualitat per regar les terres llogades a governs i empreses estrangeres per produir aliments que es consumeixen fora del continent. Els països del centre i nord d'Europa, i molt en especial Alemanya, s'han desentès del problema de les migracions i ens deixen els del sud la feina de protegir-los, creant una segona barrera, un cop s'ha vist que la frontera dels països del nord d'Àfrica no és suficient per parar la invasió. El 2 de desembre de l'any passat es va posar en marxa el sistema Eurosur de vigilància, que inclou Espanya i altres 17 països, entre els quals Lituània i Polònia, per vigilar conjuntament les fronteres i impedir que passin els immigrants del sud, evitant, si és possible, que es produeixin incidents sagnants que posen en evidència la misèria inhumana de la política europea. Som, per tant, davant d'un panorama en què les dues dimensions de la pau i la guerra han canviat substancialment de sentit i ens obliguen a mirar el món amb uns altres ulls, amb una consciència capaç de percebre'l en tota la seva complexitat. No em sembla seriós que els debats acadèmics es dediquin a decidir què és o no és una guerra, a fer distincions entre els conflictes bilaterals militaritzats entre dos estats i unes guerres suposadament civils en què acostuma a haver-hi una considerable participació d'actors internacionals més o menys declarats i segueixen encara sumant milions de morts a tot el món. Ens cal aprendre a combatre les formes diverses que pren avui la violència adreçada contra col·lectius humans, sigui la que es vulgui la seva naturalesa, i denunciar els interessos que la promouen i en treuen profit. Gràcies.